Comencem aquesta sessió avui. Primer, dient molt bona tarda a tothom i gràcies per estar aquí. Benvinguts a aquesta segona edició, a aquesta segona sessió d'aquest segon any de Dijous de Ciència, de l'any 2021, que ja vam encetar el mes passat i que aquest any tenim el programa sobre l'organització i govern de la recerca i la tecnologia. Avui tenim amb nosaltres el professor Francesc Soler Parellada. Estem encantats de veure'l després de molt temps, sobretot amb aquests temps estranys que no ens veiem. I recuperar així un company de l'UPC que no ens veiem, com deia. I que avui doncs, ens parlarà sobre la recerca i la seva valorització aquí a Catalunya i a Espanya. Per tant, amb això deixo, perquè tingui temps de parlar i que és el que ens interessa, el Jaume Miranda, que el presentarà. I a continuació ell ens farà aquesta presentació. Moltes gràcies i esperem doncs, que ens interessi a tots. Mercès, Alícia. Sí, en aquesta sessió de febrer, que és la segona de l'any, com has dit, tenim en Francesc Soler Parellada, que és catedràtic, ha sigut i és catedràtic ara emèrit d'Economia de l'Escola d'Enginyers Industrials de la Universitat Politècnica de Catalunya. Però és un home multifaceta, una mica renaixentista, i ha fet una infinitat de coses. Algunes d'elles hi ha un microcurrículum de 400 paraules que tenen vostès al programa, que no us repetiré, però veritablement ha fet des del programa de la dona a l'UPC, el director de la càtedra UNESCO, etc etc. Insisteixo, està al programa. Però dins de les seves múltiples facetes ens interessa el seu coneixement i experiència, aquest binomi, especialment amb una cosa que és actualment, que és vicepresident de la Fundació Coneixement i Desenvolupament. Què és això? No sé, ell ho definirà millor, però vist des de lluny, com ho miro jo, és com un think tank, és una fundació que es dedica a pensar respecte a termes, com diu el seu títol, coneixement i desenvolupament. I a més està a Barcelona, que això ho dic entre cometes, en el sentit de gairebé totes aquestes fundacions que es dediquen a aquestes funcions estan a Madrid. Però estic segur que ell ho ha anclat a Barcelona i fa venir un cop l'any un conjunt d'autoritats que vostès veuran a la web i, a més, autoritats econòmiques financeres també, i ens permet des de Barcelona tenir una fundació que es dedica a això. Avui, en el títol d'aquesta sessió, que és Organització i Govern de la Ciència aquest any, ell ens parlarà de la recerca i la seva valorització a Catalunya i a Espanya. No és fàcil. Si vostès cerquen aquest concepte de valorització, que és un concepte que a ell li és molt proper, que està lligat a la seva visió, com vostès veuen en el resum, de la utilitat de la ciència, l'aplicabilitat, serà enginyer, segurament. Aplicar directament el coneixement matemàtic, físic, etc etc. Doncs ell ens parlarà d'aquest univers d'aplicabilitat i la seva valorització a Catalunya i a Espanya. Finalment, sols dir als participants que s'està emetent per dos canals, el Zoom propi de l'Institut i el canal YouTube de l'Institut, amb la qual cosa tenim dues fonts de difusió. I pregar als participants que quan tinguin a bé, xategin i posin les seves preguntes, no esperant fins al final, que llavors tenim un petit delay. Preguntin quan se'ls tinguin formulada la pregunta, preguntin immediatament. I immediatament, Paco, no it's your floor, it's your screen, en aquest cas. Ok? Gràcies. Moltes gràcies. Vull agrair a l'Institut i al Jaume Miranda i a tots vostès la confiança i també a molts de vostès que m'han donat suport en aquests problemes de salut que he tingut els últims mesos i dels que estan afortunadament superats.
Aquesta conferència és una conferència que es pot enfocar de moltíssimes maneres, eh? I veuran vostès que jo parteixo de l'enfoc clàssic i faig la crítica en aquest enfoc clàssic. No, aleshores, d'un enfoc clàssic a un enfoc que jo entenc que és molt més enlairat, però vés a saber, eh? O sigui, la recerca és la creació del coneixement, és una activitat deliberada i professional, faig algunes definicions, que en gran part està organitzada i té com a objectiu la millora del coneixement existent, eh? Porta la descoberta de lo que ja existeix i construeix a partir d'aquí. Tinc una impressió i m'ho crec de que la funció final de la recerca és contribuir al desenvolupament econòmic i social del món. Probablement podríem trobar excepcions, però em sembla que és una bona definició. I, per tant, la ciència no passa de l'entreteniment, sinó és rellevant. Dit d'una altra manera, a curt, a mig o a llarg termini, d'una forma o altra, és útil. I d'aquí les dificultats que té per mi la distinció entre ciència bàsica i ciència aplicada. Finalment, tot acaba sent ciència aplicada si és que és realment útil. La utilitat de la ciència se li diu valorització i d'una manera més concreta és aquella que arriba en el sistema productiu i a la societat en general amb una certa immediatesa. Conèixer el funcionament i els protagonistes és important per la política científica, com veurem més endavant. Els incentius i un cert ordre és important pel creixement de la ciència, això ho sabem tots, amb restriccions que també parlarem. I a l'àmbit de coneixement per atacar aquest tema, la contribució de la ciència al desenvolupament econòmic i social, es troba dintre de lo que se'n diu l'economia regional, l'economia de la formació, l'economia del canvi tecnològic, l'economia de la innovació, de l'emprenedoria i, finalment, de l'economia industrial o dels sectors econòmics i, lògicament, de l'economia en general. I de tot això en parlarem una estona. Ja he fet els agraïments. I quin és el fonament d'aquesta conferència? Diu, bueno, aquest senyor que el va trobar el Miranda per una cantonada, o l'Alícia Casals, doncs el coneixia. Bueno, aquesta intervenció és fruit de la meva feina feta en aquests àmbits des de fa anys, encertadament o no. En certa mida és autobiogràfica, està el meu currículum barrejat amb tot això i finalment, bueno, i tal com ja s'ha dit, jo he sigut un treballador d'aquest àmbit a la meva universitat i en general a Espanya, a través de la Fundació Conocimiento y Desarrollo, que el seu objectiu és contribuir, que la universitat contribueixi al desenvolupament econòmic i social d'Espanya, eh? I, evidentment, lògicament, de les zones d'influència de cada universitat, que és la tasca que nosaltres tenim. He sigut director del Parc Científic, el vaig crear jo, amb 16 edificis, gerent del Parc de la Mediterrània, creador del programa Innova, etcètera. Bueno, lo normal, cap de departament, vicerrector, etcètera. Per emmarcar el discurs que faré, el primer és faré una referència a les dades i a la informació disponible i la seva utilitat per la comprensió del fenomen, si el volem entendre bé. I aquí començarem. Pot haver-hi polèmica, jo ja ho entenc, però començarem unes disquisicions que em sembla que són d'utilitat. Després els explicaré, segons el meu parer, l'origen del sistema de ciència que tenim nosaltres a Catalunya per entendre no com va sortir, no és una història d'aquestes, no d'explicar qui era i qui va fer i qui va deixar de fer, no. És per entendre els seus graus de llibertat i la creació de la seva complexitat i la seva necessària llibertat, que entenc que és vital. O sigui, veurem com s'ha format el que tenim. En base a breus reflexions, intentaré explicar també com funciona el sistema de demanda. És el sistema productiu. Nosaltres no oferim una cosa, aviam qui l'agafa, sinó que se suposa que hi ha un sistema que ens manté a tots i que és el que necessita de la nostra contribució i de d'altres. L'encaix entre les dues complexitats, la complexitat del sistema ciència i tecnologia, que espero poder demostrar,
i la complexitat del sistema econòmic també. Després veurem, després d'aquest encaix, un detall que em fa il·lusió si arribo en el temps, és la dificultat de la prospectiva, la impossibilitat de la programació a priori del que s'ha de fer i del que s'ha d'investigar i de com s'ha de fer i de com repartir els recursos. Això és fonamental per entendre, a la meva manera de fer, la necessària llibertat del sistema i de la seva organització. I, finalment, algunes recomanacions per acabar donant raó a la meva dona, que diu que jo no preparo mai conferències, que sempre preparo tesis doctorals. Per tant, vostès es veuran obligats a escoltar aquí una disquisició que potser els hi resultarà una mica avorrida. Aviam, comencem les dades i la descripció. La Fundació Conocimiento y Desarrollo i d'altres institucions expliquen com és el sistema universitari espanyol i, dintre d'això, el sistema ciència i transferència. Bueno, escoltin, en aquí el sistema català surt molt bé, tant les despeses en recerca i desenvolupament com el número d'investigadors. És la sisena, a més, és la primera en publicacions científiques, està en el top 3 en els diferents indicadors que aproximen la qualitat d'aquestes publicacions i bueno, el seu impacte, les copublicacions amb empreses, tot això la Universitat Catalana ho lidera. Després intentarem trobar algunes explicacions. Som líders amb la sol·licitud de patents, amb les nacionals i les internacionals, etc. Els passaré molt ràpid perquè jo no els voldria entretenir amb coses que després els hi diré que són irrellevants. Bueno, aquí tenim les gràfiques que nosaltres creem i que estan a disposició de la web sobre la situació de la Universitat Catalana, i les fletxes en aquí marquen la nostra posició i, com veuran, en molts casos, en la majoria dels casos, estem primers. Fixin-se que de les 40 i pico de variables que té el nostre rànquing, que està dividit en quartils, verd és els que són per sobre, estan a dalt de tot, grocs els que estan al mig i vermells els que estan a baix de tot, i ja veuen que la Universitat Catalana, que és la que marca la fletxa, és la que té més verds i, per tant, està considerada a nivell de comunitat autònoma com la millor. De tota manera, quan nosaltres entrem en el tema de les indicadors internacionals, o bé, i això és més fumut, en aquests indicadors que nosaltres teníem col·loquem denominadors més o menys sensibles, doncs, com número d'estudiants, R+D per càpita, diners que ens gastem amb els estudiants, etc. Totes aquestes xifres trontollen. D'alguna forma, aquesta és una informació que ens deixa molt bé, però, en canvi, que en el moment que hi col·loques algun tipus de denominador, doncs tenim problemes i ens és difícil seguir assegurant que estem bé, i quan es fa la política científica, doncs, home, se suposa que aquesta és el tipus de dades que a nosaltres ens interessa. En Xavier Grau, que em sembla que els va fer a vostès una intervenció ara fa uns dies, dona una visió molt més qualitativa i ens diu que tenim 8 universitats, 39 centres, 16 centres del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas, 3 grans infraestructures, a prop de 1.700 grups de recerca i que, segons el Financial Times, som bastant bons. I això també ens ajuda, complementa allò d'allà. Hem vist que és bastant imperfecte, però això ens dona una idea de que el sistema no és un sistema d'acumulació de xifres, de que es fan moltes publicacions, sinó un sistema endreçat i complex. Jo crec que el conjunt segueix sent insuficient per poder nosaltres fer una política científica amb coneixement de causa.
Això no és culpa del senyor Grau, que ens diu que ens farà una llei, que segurament que la farà molt ben feta. Em permeto dir que sóc amic personal i sé de la seva vàlua. I ara, aquest dubte que els deixo, de com podem qualificar el nostre sistema i de quina manera podríem entendre com pot evolucionar i les seves condicions. Aviam, escolteu, què és això? Això és una imatge de com s'ha creat el nostre sistema de ciència i tecnologia. Això fa més de 25 anys, evidentment, però això es va fer en uns 25 anys. Primer comencen a créixer els alumnes, que és la fletxa blava, després els professors que acompanyen els alumnes. Aquests, algun d'ells estaven acostumats a publicar, venien de l'estranger, comencen a publicar i, a més, comencen els recursos econòmics. Al cap d'un temps, aquests creixements provoquen una certa organització, que és la fletxa verda, i aquesta organització del sistema consisteix en la creació de grups de recerca. I aquests grups de recerca, quan agafen una certa dimensió crítica, doncs logren crear en els seus grups transferència de tecnologia, especialització entre els seus membres. Els uns publiquen més, els altres transfereixen d'una manera diferent i comença l'aparició de les spin-off. Les spin-off, i veurem posteriorment el parc, aquí tenim amb la fletxa de color marró, el parc científic apareix també quan hi ha demanda de metres quadrats. Això ho veurem més endavant. O sigui, per un cantó tenim nosaltres el número d'alumnes que segueix creixent, el número de professors que segueix creixent i que segueix creixent. I aleshores veiem que s'està formant una mena d'univers al voltant dels grups de recerca que tenen la suficient capacitat com per ells mateixos ser autosuficient i buscar-se els recursos. Aquests grups es divideixen en grans grups que tenen el seu desiderat només tenir un NIF i actuar independentment com a grups associats. Grups mig, que són de tamany que no tenen NIF, però tenen importància. A la Politècnica alguns d'ells tenen 60 investigadors. I grups petits, de 6-7 persones, que tenen la seva pròpia gestió i tenen la seva pròpia independència. Aquest fet és un fet notabilíssim, entenc jo, perquè d'alguna manera indica que s'està estructurant l'oferta de la ciència i l'oferta de la transferència amb les nostres universitats d'una manera autònoma, curiosament autònoma, i que és la que li acaba donant la potència i la força. La majoria de la investigació que es fa i gran part de la transferència es fa en aquests grups. I aquí veiem com això funciona d'una manera automàtica. O sigui, tu pots muntar un parc al començament, però no tens grups, tens pocs professors, estan desorganitzats i l'has d'omplir amb serveis de la pròpia universitat. En canvi, més endavant, el parc resposta és el que tu logres construir a base de les demandes de la teva pròpia universitat i de gent de fora que vol entrar a la universitat. Quan vaig marxar del parc, de la seva direcció, teníem 16 edificis plens, i aquests, excepte un de Castelldefels, que ara ja està ple, i aquests edificis estaven plens de gent que hi volien anar, de les nostres spin-off, dels nostres grups de recerca, de persones com el Mateo, que t'omplia qualsevol cosa que tu estaves disposat a oferir. Aquest fenomen els hi he explicat perquè vostès entenguin que el nostre sistema universitari és un sistema que s'ha muntat per ell mateix. O sigui, s'ha creat
Aleshores, quina és? Aquesta és el que diríem la nostra organització. I això ens porta al tercer apartat, que és l'organització de la demanda del sistema productiu. Però abans m'agradaria explicar-los alguna cosa sobre la nostra organització. Aquesta és una organització que ja hem vist l'origen del sistema, ens n'hem adonat de que es produïa amb llibertat, que creava la seva pròpia complexitat, que era una organització pactada, que després l'administració recollia i li donava camins i li donava diners, i que evolucionava segons les circumstàncies, els incentius i els propis diners. I això en tenim constància a totes les universitats catalanes, des dels propis parcs, a la complexitat de l'organització de l'UPC. El focus, quin era? Quin és el focus de tot plegat? Contribuir al desenvolupament econòmic social del territori. I té alguna lògica aquest funcionament? Aquesta lògica que hem vist es podria descriure? Jo crec que sí. O sigui, funciona com el mercat. El sistema nostre ha crescut funcionant com el mercat, perquè hi ha una oferta i una demanda que la podem omplir amb els seus recursos i la nostra producció. La diferència amb el mercat és que el sistema de senyals no són els mateixos i, per tant, el tràfic i l'intercanvi tampoc, i tampoc l'avaluació de l'èxit. Però sí que requereix una gestió del capital humà i físic i les decisions que s'han de prendre han de ser congruents amb aquest sistema. En conseqüència, el sistema de senyals, el conjunt de regles i incentius han de ser clars, han de ser justos, els recursos suficient i tot plegat ha de permetre el bon funcionament del sistema ciència i tecnologia. I d'aquí la necessitat d'adaptar la regulació a la seva mecànica i la seva manera de ser. O sigui, posar puertes al campo és un error. Tot allò que va contra natura d'aquesta flexibilitat i aquesta llibertat del sistema a les intervencions d'ordeno i mando no són adequades per a la progressió del sistema. I aquí tenim molts exemples en economia. La intervenció dels preus no ha funcionat mai, sempre ha fracassat. I la governança de la universitat a través dels POE no ens ha conduït a res més que una sèrie de reformes i reformetes ridícules, però que impossibilita la gestió dels nostres representants escollits, dificulta la impossibilitat de que prenguin la decisió que toca. I, per tant, les burocràcies amb tecnoestructura no funcionaran i no funcionen. I si analitzeu el problema dels sexenis i els sexenis de transferència, no deixen de ser, han sigut molt útils, han anat molt bé, però són molt raros que uns senyors des de Madrid, a través d'unes comissions, decideixin qui és bo o qui és dolent per sobre de la direcció del propi grup d'investigació i per sobre de la pròpia universitat i en coherència amb els seus objectius, no deixa de ser estrany. I a tot arreu que ho expliques, la gent queda molt parada. El sistema productiu, que és la contrapart, sabem que funciona també d'alguna forma amb molta flexibilitat i amb els seus propis mecanismes. És un viatge cap a la complexitat i la creació del valor afegit. Això que acabo de dir és molt important. O sigui, el sistema no funciona per acumulació, no es produeixen més coses, el sistema no es fa més ric perquè faci més coses, sinó perquè es fan de manera més complexa. De fet, la recerca i desenvolupament en relació al producte, el GDP, no són dos indicadors de benzina que nosaltres donem al sistema, sinó són indicadors de la complexitat que no es pot fer sense la recerca i el desenvolupament. O sigui, el sistema és complex i com més complex és, més valor afegit fa, i com més valor afegit fa, més renta per càpita tenen els seus habitants, els habitants dels països amb el que això succeeix. Això, si tinguéssim temps, lligaria amb les xifres aquelles que us he posat internacionals
per veure com és veritat que a un major recerca i desenvolupament és un major creixement del producte per càpita, però alhora el producte per càpita és més gran gràcies a la complexitat i al valor afegit amb què el sistema és capaç de crear a través del coneixement. Per tant, la demanda del sistema productiu de coneixement és infinita. I aquest és una cosa finita pels recursos i pel que hi ha en cada moment, però en qualsevol cas, la necessitat d'augmentar el coneixement per desenvolupar el sistema és pràcticament il·limitada. Si els humans ara dediquessin tots els nostres diners per anar a Mart, podríem trobar infinitat de coses que ens servirien per anar-hi i que ens eren desconegudes. Si la demanda d'aquesta és infinita, de fet, la capacitat de recollir-ho dels científics també ho és. Si aquests tinguessin, els que ofereixen el sistema productiu, recursos infinits, nosaltres tenim persones tipus l'Alícia Casals, el Mateo Valero, el Joan Guinovart i tants d'altres que agafarien aquests diners i els convertirien en ciència sense dubtar. Tant això té un límit. I aquest límit és precisament les necessitats de les complexitats dels diferents sistemes productius i l'aspecte proactiu que li vulguis donar a la ciència. Aquest és un anàlisi prospectiu que forma part d'allò que els deia de la tesi doctoral. Escolti, aquest és el començament. Nosaltres tenim una tecnologia, un estoc científic i tecnològic a baix de tot i aquest va augmentant a través de diners públics, de la investigació de les universitats privades, de les pròpies empreses i, finalment, de les start-ups i spin-off, que són iniciatives que fugen una mica del sistema. I això dona un canvi a l'estoc científic i tecnològic que nosaltres tenim, que l'agrupem per grupets, que si la robòtica, si la biotecnologia, això ens és més fàcil. Però que uns anys abans eren incapaços de saber com evolucionaria. O sigui, els diners aquests i els diferents actors fons van per lliure, segueixen les normes del mercat, segueixen els incentius i cada un d'ells segueixen les seves pròpies idees, el cas de les spin-off, i produeixen noves tecnologies, les quals aquest canvi que jo poso aquí amb els seus interrogants, no tenim ni idea de com evolucionaran. Vaig fer una conferència a Andorra ara fa 5 o 6 anys i preguntava, eren 200 o 300 persones, i els hi preguntava la primera vegada que havien sentit la paraula dron. I la majoria feia 3 anys que l'havien sentit. Per tant, és extraordinàriament difícil, és impossible conèixer quins seran els afegitons que nosaltres farem en els diferents blocs que nosaltres hem batejat de caràcter tecnològic. I després hi ha el funcionament real de les empreses, no? Els inversors, que aquests es guien com? Doncs no se sap. Tenen els seus propis departaments de màrqueting, els seus propis departaments de prospectiva, analitzen el mercat, copien d'un altre país o d'un altre, etc. Hi ha les universitats, els departaments de recerca i desenvolupament, les start-ups un altre cop, i per tant tampoc tenim ni idea de quina és l'evolució que això agafarà. La demanda, tampoc se sap molt bé el que vol la demanda. N'hi ha prou de veure els anuncis de la televisió per adonar-se'n de com la demanda ha anat canviant. Hi ha des de la moda aquella demanda identificable, dius, oh, no, això passarà, perquè etc. Tens la demanda pública, la defensa, tens les cadenes de valor de les empreses que es van construint i desfent. Per tant, tens una nova distribució del producte per càpita, això es veu, especialment ara, la proletarització, i després hi ha el canvi de la llista del Maslow, que sí, més o menys, els grans blocs estan ja definits, però dins dels grans blocs pot passar qualsevol cosa. Per tant, tampoc tenim una idea clara de com evolucionarà la demanda. Això, per exemple, allò que us deia dels drons, no? Els drons es fan servir per què? Per fotografia aèria, per el real estate, per la construcció, per l'agricultura. És a dir, d'alguna manera, ens és pràcticament impossible
a nosaltres veure com evolucionar i les conseqüències que tindrà. Llegim els diaris, les conseqüències amb l'educació, amb la mèdia, amb la democràcia, amb les relacions de parella, amb l'economia, amb la productivitat, la distribució de la renta, el creixement, l'ocupació, les crisis, les pandèmies. Això de la pandèmia estava posada abans de que hi hagués hagut aquesta pandèmia. Environment, etc. L'ús dels diners, encara ara ja hi ha tota una polèmica sobre les criptomonedes, el final de la vida dels ticun i l'aparició dels grups d'inversió, la pol·lució. És a dir, tampoc tenim segura ni molt menys les conseqüències del nostre partner, que és la indústria. La indústria i la tecnologia en general, i per tant cap a on anirem nosaltres. Vaig fer un estudi sobre com es prenen les decisions en el gremi de la farmàcia, dels farmacèutics, de les indústries farmacèutiques, etc. I quedarien sorpresos de veure les dificultats que tenen amb l'univers de diners que tenen i recursos de prendre decisions sobre la seva pròpia evolució. Això ens porta a un esquema que el liquidaré ràpidament, que és com el país pot prosperar, no? Tu pots estar l'any 2021 en un lloc i pots imaginar el 2031 i de quina manera tu et logres resoldre el gap de la complexitat que tens, que en el nostre país és una evidència. Ens falta la construcció de la complexitat del nostre sistema productiu. I en funció de que facis una cosa o una altra, doncs aniràs d'una manera o altra. Llavors, nosaltres tenim, per tant, dos sistemes que funcionen amb una mecànica molt semblant a la del mercat, que necessiten les mateixes condicions per prosperar, també les mateixes restriccions i el mateix govern. I aleshores, l'encaix entre les dues complexitats és de quina manera avancem el nostre sistema universitari i de quina manera logrem que el nostre sistema productiu també avanci, perquè si no la transferència serà molt incompleta. És un viatge cap a la complexitat, perquè és el valor afegit, i és un viatge cap a la sostenibilitat i requereix d'una gran flexibilitat. I cal tenir les idees clares i algunes pistes. La importància del sistema local i dels actors, no solament els científics, sinó els stakeholders, aquesta cultura que nosaltres teníem i hem perdut una mica. El tema de la transferència, s'ha d'anar molt al tanto en fer el paperina. Jo vaig participar, era un del grup dels 30 experts del RIS3 i em van tocar regions per anar a assessorar, i veus com la comunitat autònoma es gasta molts diners amb instruments desconnectats. He fet algun pla de recerca per alguna comunitat espanyola i veus el mateix, 70-80 instruments desconnectats amb pressupost per cada un, perquè allò se suposa que beneficia uns o beneficia els altres, honestament. Quan el lliure mercat participa en l'organització de la recerca i la transferència, doncs, bueno, sempre. I si no, preguntem-li a l'Alícia com prenen les decisions ells. I després venen els calerons, que també t'orienten segons com va la cosa. Diuen, miri, s'ha d'anar cap aquí, cap allà, però tu sempre tens el cap obert de quina manera ho faràs. Es pot crear de la demanda? Home, podem crear spin-off i podem crear també ecosistema. De fet, s'ha fet amb la biotecnologia a Catalunya, però ha de ser deliberat. I jo penso que és molt important que tinguem almenys una certa planificació d'aquest tema. He vist personalment el sistema invers i jo crec que això us agradarà. Vaig veure com es creava la Comissió d'Innovació del Parc Taulí i vaig participar, i també l'Alícia, amb allò del visó, te'n recordes? Ha sigut casualitat, a crear la unitat d'innovació. Doncs bé, aquesta unitat s'ha transformat en un grup de recerca potent que acaba de ser acceptat dintre dels grups de recerca potents de Catalunya des de
una plataforma creada en base a la valorització. O sigui que el camí no és unidireccional, pot ser invers. Jo crec que és molt important que tinguem al cap aquesta flexibilitat. Què diuen els experts sobre la transparència? En el nostre informe d'aquest any tenen un monogràfic d'unes 40 o 50 pàgines sobre diferents maneres de millorar la transferència. Hi ha tot un informe del CSIC sobre quina és la diferència entre ells i la resta d'Espanya i la resta del món. Em refereixo al món que té complexitat i valor afegit. I bueno, es veu clar que la inclinació cap a la transferència dels altres és molt alta i cap al CSIC espanyol és molt baixa. I ho diuen ells, I no és un deshonor, simplement és un fet que dificulta aquest augment conjunt de la complexitat. El sexenni del Salustiano Mato. Salustiano Mato és un exrector de la Universitat de Vigo que es va inventar això del sexenni tecnològic i és una bellíssima persona, una persona de gran intel·ligència i que crec que dintre de les limitacions que imposa aquesta locura de premiar la gent a distància sense que tingui res que veure amb el que pensa el departament, doncs està bé. Està bé. Ell augura amb aquest informe doncs, un èxit fantàstic i jo penso que tindrà la limitació que té les coses que van contra natura. Però que si hi hagués una bona governança seria innecessari. Passant de què? T'haurien donat de lluny unes passatones a fi de mes perquè has fet una cosa que jutgen uns tios que ni coneixes i que ni saben el teu departament. Potser sóc massa radical a les preguntes que em podeu fer. Estic disposat a rebre el que calgui. Després, un d'una universitat que tenen una governança diferent, que és d'Irlanda, i bueno, aquests expliquen el que ells fan i fan el que és raonable i que veurem més endavant. La SAT francesa està molt bé. És un sistema de que les universitats passin a col·laborar amb l'altre sistema i que tots dos enriqueixin aquest valor afegit. Què passa? Que és francès. I, per tant, aquests tios, quan foten una cosa al boletín oficial de la República, va a missa. He estat molts anys al Consell Científic de l'Ecole de Mines de l'Est, I allà es anava parlant, i al final el director de l'escola deia bueno, hem acordat això, això demanarem permís en aquest institut de París, això demanarem permís a aquest altre institut, això demanarem permís al Ministeri. Tot el que vam acordar s'havia de demanar permís. I aquests han seguit les instruccions eren bones, doncs ha funcionat. Hi ha un apartat sobre els canvis legals necessaris, i que no és tan mal, però és el recorregut del BOE amb una governança i amb una mecànica de funcionament que capa la flexibilitat i la capacitat de decisió. La Fundació Coteca explica bones pràctiques, que bones són de llegir, el model de la Universitat de València i de les spin-off de l'UB són correctes i també val la pena llegir-los perquè s'aprenen coses força útils. Suggeriments sueltos. Una bona gestió no universitària amb un board i un rector executiu i una cultura interna que estigui alineada amb els objectius de la universitat, que no són altres que la contribució al desenvolupament econòmic i social o bé del seu entorn en general. Recorre els actors forans amb participació activa, aquelles persones que estan en empreses, bàsicament, o en institucions, i que són gent que tenen influència. Un pla de vendes consensuat amb els actors interns. No es pot fer un pla d'allò de reunir unes empreses, fer uns esmorzars, xerrar amb l'un, xerrar l'altre. Si vols ser proactiu, has d'estar al costat de l'investigador i seguir-lo, i ajudar-lo, i retirar-te quan toca. És un pla de màrqueting com faries amb una empresa quan vols vendre xupa-xups. Vens xupa-xups, doncs et dediques en allò amb cos i ànima, doncs això. La creació dels centres tecnològics universitaris es va demostrar una bona idea. La creació d'ecosistemes,
la participació en la creació d'ecosistemes i la frase que no he dit fins ara, que a mi em sembla que és la base cultural de la revolució aquesta, que per altra part no és cap revolució perquè en molts països funciona, que és la porositat. El sistema universitari ha de ser porós, porós amb el seu entorn, i ha de s'organitzar-se perquè aquesta porositat sigui fàcil i fructífera i contínua. I aleshores les coses funcionen. Funcionen, no cal anar a fer coses forçades i esmorzars i sopars. Esmorzars i sopars i dinar sempre convé fer-los, com vostès saben, per la meva segona vocació. Jo no puc anar en contra de fer dinars i de fer sopars. Però vull dir, en aquest àmbit em sembla que és innecessari. I finalment, els parcs, que poden ser una eina molt important pel bon funcionament. Conclusions, i acabem. Reforma del marc jurídic. Gràcies a que no estava legislat, tot el que hem fet s'ha pogut fer. Si arriba a estar legislat, no ho haurem pogut fer. Ara fa un any i pico vaig ser a Tunis amb el Ministeri per veure com ho feien ells per copiar-se el sistema de transferència espanyol i no és possible. Està tan extraordinàriament normat que aquella pera de progressió que els he fet abans, el número d'estudiants, el número de publicació, la creació del grup i la creació dels parcs, no es pot fer. Després, una reforma eficaç de la gestió de govern que no es produirà. Jo estic gairebé convençut que en la meva vida no veuré la reforma de gestió i de govern de les universitats públiques espanyoles, a menys que hi hagi un cataclisme que ho forci. Em sap molt greu dir això, perquè hauria de dimitir automàticament de la meva vicepresidència de la Fundació en Conocimiento y Desarrollo. Però probablement es millorarà, això sí, no s'arreglarà. Les empreses, en general, tenen unes barreres a la competitivitat i políticament i culturalment no hi ha persones, no hi ha masses que estiguin interessats en això, ni en una reforma real del sistema educatiu, com per exemple el fracàs escolar o la mateixa universitat, i es van posant barreres insuperables, de vegades empreses existents, i el sistema que facilita la competitivitat del sistema productiu segueix sent incomplert, dèbil i moltes vegades insegur. Els ecosistemes nostres són incomplerts i asimètrics, manquen algunes peces, però i en els dels spin-off també, però bueno, jo penso que es pot avançar. La cultura en un país sense focus, és a dir, sense un focus cap a la competitivitat i el desenvolupament econòmic i social, és molt difícil de canviar. I no hi ha cap urgència en el seu canvi. Bé, jo penso que nosaltres som dels que ho hem d'intentar. El fracàs escolar, que ja és un exemple prou expressiu d'un problema real, evident, que estem a la cua d'Europa, que és importantíssim també per Catalunya, que hi ha zones de ciutats catalanes que estan al fracàs escolar del 50%, no és un tema que posi en marxa un clamor generalitzat. Per tant, la reforma de la universitat i el que ens ajudin amb el tema de la recerca i de la transferència, doncs no sembla que sigui tampoc una cosa fàcil. Però què passa? On està l'optimisme? L'optimisme està és que ens queda un sistema de ciència de país molt bo. Ens queden les seves persones, ens queda el seu esperit emprenedor, ens queda la seva voluntat d'excel·lència, ens queda el seu entramat, i ens queda tot el coneixement acumulat. I pensem, a més, curiosament, que és una feina inacabada i que volem seguir completant i estem disposats a fer-ho. Jo penso que això és per nosaltres el que ens ha de donar un gran optimisme. El pessimisme ens diu que les barreres institucionals com econòmiques no ens deixaran surar. I l'optimisme és que ho hem fet i ens n'hem sortit i, per tant, és probable. I, a més, que el futur va en la nostra direcció i, per tant, jo crec que hem de ser optimistes. Per concluir, al mesurar el sistema ciència i tecnologia,
la posició de Catalunya és més que correcta. El seu dinamisme és notable, els seus personatges i institucions també. Les persones adequades estan en els llocs que els hi toquen. Ara cal rebaixar les barreres institucionals, discernir, calibrar els incentius, donar suport a les infraestructures, les que hi ha i les necessàries, és a dir, posar recursos econòmics. No embolicar massa els mecanismes de decisió, si pot ser gens. Ajudar econòmicament, però amb rendició de comptes, els serveis interns i externs de suport a la valorització, que no siguin burocràtics, que no siguin gent assentats en una cadira i dir, escolti, avui és divendres per la tarda, no puc anar jo a la Junta General d'Accionistes de l'Spin-off perquè sóc un funcionari i no em toca. Que no passi això. Canviar el xip de la internacionalització i la mobilitat en general i de la porositat. I ja sé que això de la porositat és semàntic, però és veritat. Escolti, moltíssimes gràcies i estic a la seva disposició. Moltes mercès, Paco, per les teves interessantíssimes reflexions i experiències. Ara s'obre un període de preguntes, com hem dit abans, via el Zoom, que és el que té l'Institut, o via internet, via YouTube. Tenim ja dues preguntes. El senyor Jordi Olivella, de l'UPC, que diu... Es pot centrar la complexitat en alguns àmbits, entre parèntesi, art, disseny, idees, experiències, estil de vida, o és imprescindible ser bons tot? No sé si vol dir tots o tot. O sigui, la complexitat és una condició. O sigui, la manera de que es fa més valor afegit és perquè el que es fa és més complex. I en general es fa més valor afegit perquè darrere hi ha una activitat de recerca i desenvolupament que va més enllà dels coneixements estàndards i allò hi afegeix un plus. Per tant, la complexitat amb la nostra recerca i la nostra organització de la recerca és una condició. No s'ha d'empènyer, és que funciona així. Aquell sap més i l'altre sap més i aquell encara sap més i llavors organitza allò altre i allò altre és una peça del sistema nova la qual dona més complexitat al sistema. I per tant, em sembla que la pregunta està ben feta perquè hi ha determinats grups i determinats persones que amb la seva recerca no sembla que necessitin massa institució, que poden ells perfectament ser uns grans poetes i uns grans professors, etc. Però la institució que governa la poesia i que governa tot això, sí, que ha de ser complexa i ha de poder donar els recursos i el suport que calgui en els professors que investiguen o que ensenyen. Penseu que si una institució no té focus, difícilment pot complir les seves obligacions d'una manera endreçada. Si el focus de l'ensenyament és que la gent es completi com a persona i que sigui capaç de trobar una feina en el sistema adequada i que sigui capaç de resoldre els problemes que aquesta feina li demana, escolti, ja sabem com hem d'ensenyar, no? No cal ensenyar molt directe, tampoc, però sabem quin és l'objectiu general i probablement ens en sortirem millor si no tenim aquesta idea al cap. En el tema de complexitat, la resposta és semblant. Tenim una altra qüestió. El senyor Joan de Solà Morales Rubió diu, sospito que la compartició i especialització dels estudis dels departaments i els equips de recerca és a la vegada un impulsor i un fre a la recerca aplicada i la innovació. Com creus que s'ha d'enfocar això? La interdisciplinarietat és només una bona intenció amb molts problemes de dur a la pràctica? La tinc escrita. I val. És una pregunta molt interessant.
Aquí ens entretindríem amb un tema que no he volgut tocar, encara que en aquell gràfic de les dues ratlles que van cap amunt del 2021 i el 2031, finalment volen dir això, que és el tema de lo diacrònic i lo sincrònic. Nosaltres no podem copiar el que fan ara els alemanys perquè no som els alemanys que seran dintre de 7 o 8 anys o dintre de 3 o 4. Hem de trobar les dreceres que ens portin a ser com ells seran sense copiar el que ara fan, perquè no ens serveix això. Aviam, això és dit molt en abstracte. Si anéssim a casos concrets, podríem trobar totes les excepcions que vostè vulgui. I amb la seva pregunta hi ha una mica d'això. Quan la universitat, amb l'exercici de la seva llibertat i d'un bon govern, i d'un govern amb un focus orientat, ha lograt establir els seus grups i les seves mecàniques de poder i d'investigació i de trobar recursos i les connexions i les seves curiositats, etcètera, etcètera, la interdisciplinaritat, perdó si ho dic malament, es dona sola. És vostè que se'n va a recórrer amb el veí o a l'altre quan necessita d'algun coneixement que l'altre té. El tancament de la seva pròpia disciplina i el treball dintre de la seva pròpia disciplina és impossible perquè la seva pròpia disciplina no té una sola branca, en té centenars de branques. I com hem vist abans amb aquella seqüència, i vas cap a un cantó i que vas cap a l'altre. L'Alícia Casals abans jo li deia una cosa i feia així amb el cap. Quan apareixen diners per la robòtica de no sé què, i n'hi ha molts, canviem el focus, no? I diguem, potser que anem cap allà perquè se'ns ha esgotat els diners de lo que fèiem fins ara. I no és una renúncia, és l'aprofitament dels nostres coneixements i potser és un error perquè els que hi han posat aquest incentiu es van equivocar. Però no es desaprofita l'esforç que es fa. Per tant, amb un pensament diacrònic i sincrònic, si la universitat està començant, els grups són incipients, doncs sí, es pot donar tot això de l'especialització i que aquest no connecta amb l'altre i, per tant, és més difícil aleshores entrar en la valorització perquè el que ve et demana cosa que requereix el concurs, etc. El Centre d'Innovació Tecnològica, un dels avantatges que té, almenys que tenia quan jo vaig viure'l, és que, com que teníem els 16 o 17 grups d'investigació, gestionar aquesta interdisciplinaritat ens era fàcil o havia un projecte que la necessitava. O sigui, estaven connectats els grups, en el fons, per la gestió, però ho estaven, i es reunien, i per tant aprenien a col·laborar, que ja en sabien, però a col·laborar d'una manera més intensa. Hi ha mecàniques per afavorir aquesta interrelació en benefici de tots. No sempre s'encerten les coses, però en general és en benefici de tots i projectes complexes de molts diners no es poden fer sols. Necessites que una gent et faci una part i tu faci una certa coordinació i tot això l'administració ho pot coordinar i ho pot fer i es fa. Vull dir que no és una cosa que sigui un invent teòric que aquí parlem que ens l'estem imaginant, sinó que és fruit d'una experiència real. Àngel Massaguer diu, moltes gràcies per la presentació. Preguntes. Hauria de desaparèixer el CSIC? Que no els centres viables. Com caldria reorganitzar-lo per fer en una entitat més enquistada? Aviam, el que hauria de desaparèixer probablement és la reglamentació que impedeix una gestió àgil del CSIC. Això sí que hauria de desaparèixer. I el que hauria d'aparèixer és el focus de les persones que estan davant i la seva categoria. No és que siguin dolents, ni mals investigadors, ni gent desorganitzada. El CSIC té una quantitat de virtuts extraordinària, però li passa el mateix que a la universitat.
necessita llibertat. Llibertat, que vol dir responsabilitat automàticament. I penso que desapareixeria l'enquistament aquests gràfics que jo he fet de l'evolució, vostè els veuria en el CSIC. La gent començaria a cooperar, l'altre, i aquell tio que està allà tocant-se la panxa, doncs desapareixeria. O bé quedaria dintre d'una reserva índia dels Cheyennes, allà que ja se sabria que aquells són una gent que no cal comptar-hi. Jo crec que el CSIC té una capacitat immensa de refer-se i reconstruir-se i reinventar-se i només necessita flexibilitat i llibertat i focus. El senyor Berenguer diu, quan veiem totes les iniciatives i programes que venen de la Unió Europea a l'entorn dels fons Next Generation, el denominador comú és que tenen és transformar les empreses, fer-les més resilients i ajudar a la seva digitalització. En el cas de Catalunya, on tenim un gran nombre de pimes, penso el paper de la universitat hauria de ser de proporcionar a curt termini innovació, formació, upskilling i reskilling, i estar d'acord, calen més coses. Home, aviam, en Berenguer, si és el Berenguer que m'imagino, per definició, sempre li dono la raó. Per tant, aquest cop també. Puc fer algun comentari afegit? Diu que ja l'he fet, de fet. És que les nostres empreses, també, la nostra legislació, el nostre entorn jurídic i administratiu al voltant de les empreses, aquest sí que necessita un reskilling. I la cultura general del país també. És a dir, aquest que és un problema que el senyor Berenguer el viu i que tots els que estem aquí el vivim, hi ha una gran part de l'administració i una gran part de la premsa, dels medis i de la població que no el viuen en absolut. I, per tant, no és el seu problema. I, per tant, no és el problema del país. I aquí, hem de posar-hi tots una mica, encara que no siguem ningú, jo primer hem de posar-hi una mica la pell. La capacitat de les nostres universitats d'ajudar les pimes és relativament baixa, perquè aquesta mena de sistema d'ajuntar aquestes dues complexitats de la demanda i l'oferta té les seves condicions, com és natural. I les seves condicions són les capacitats d'absorció de les empreses que venen a veure't, els seus recursos, l'encert amb la tria, etc. Hi ha una colla de dificultats aquí que no són fàcils i que jo estic convençut que es resoldrien fent el que dic, que és donant llibertat en els diferents agents. I focus, evidentment. El Josep Amat pregunta, per millorar el nostre sistema de recerca i innovació, què ens cal més, qualitat o quantitat? I com incrementar el que consideres que més ens cal? Les quatre figures aquelles, o les cinc, de l'evolució donen resposta. És un sistema que, si nosaltres hi posem els recursos adequats, té la llibertat per escollir ell. Té la seva capacitat de saber si ho ha de fer amb qualitat o ho ha de fer amb quantitat. El sistema. Les persones han de veure's obligades a fer-ho amb qualitat perquè, si no, no rebran els diners. I això ja funciona bastant bé, no? Tots sabem que si no som una gent que publiquem com Déu mana i que no tenim un reconeixement i no tenim xarxa internacional, doncs els calés no ens arriben, no? I per créixer en quantitat s'hi han de ficar calés. Aquí entraríem en un tema delicat que jo penso que no cal, però l'hem d'anunciar, que és què es fa amb hi ha grups que inicien i grups que comencen, alguns grups enquistats que no d'això. És a dir, hi ha d'haver una política científica pensada específicament per aquests grups, perquè els altres saben el que es fan. Tenim grups, per exemple, el grup del Tabernero, no?
no sé si són 200 o 300 persones, aquesta gent saben el que es fan, saben què han de fer amb els diners, saben quines eines, què hi ha pel món, què és el que està amb la punta del coneixement. I aquests, això de la qualitat i la quantitat, els sobra una mica, vull dir, no és la pregunta que se'ls ha de posar, dient, escolta, jo ja ho sé, doni'm 1.000 milions d'euros, i li fotré aquí un laboratori que, amb un tema que és absolutament innovador, fantàstic i estupendo. No? Després això té els seus límits. Un següent agraïment del David Serrat. Gràcies, Paco, has estat brillant i agraeixo enormement les teves reflexions. Una següent qüestió del senyor Manel Arrufat de l'UPC. Carai! Moltes gràcies per la presentació. És un plaer veure't en forma i lucidesa com sempre. Voldria traslladar-te una pregunta. M'agradaria conèixer quin paper li otorgues a la tipologia d'indicadors quantitatius que fins al moment marquen la valorització del nivell de funció de la funció de transferència i valorització dels centres de recerca. En pro de millora de la funció de transferència, no caldria virar cap a indicadors qualitatius? No. Sap greu, Arrufat, perquè m'agradaria tenir una resposta intel·ligent. Fins ara he lograt dissimular, perquè jo, com algun de vosaltres, estic al síndrome de l'impostor. Quan vaig parlant, pensen, aviam si descobreixen que no sé res. I això és una mica violent. I a la pregunta de l'Arrufat entra de ple en el síndrome de l'impostor. No ho sé. No ho sé. Sí que el tema dels indicadors és un tema molt delicat, extraordinàriament delicat. Si veieu les sèries americanes, us n'adonareu que la inferència sobre dades que no tenen a darrere un model que la sostingui, el jutge del judici sempre diu overruled. Diu, escolti, això és una inferència que vostè fa de quatre idees generals i, escolti, si no hi ha el model que ho justifica, doncs no serveix. L'altre dia va caure amb les meves mans unes novel·les del Perry Mason i les vaig llegir i és el mateix. El Perry Mason diu, escolti, això no se sosté perquè no està basat en una teoria que tingui els fonaments i, per tant, això vostè s'ho inventa. Podria ser això, podria ser una altra cosa. Els indicadors, i crec que amb això potser responc una mica, tenen aquest greu problema quan no venen validats per una teoria, per una funció que tingui el seu objectiu. Aleshores, una mena de suma, 17 més 14 més 13 més 12 més 15, i això, en el fons, és el que tu demanes, em sembla entendre a mi. És a dir, existeix en la funció de transferència que fa un grup, una voluntat, una mecànica, un sistema, i té una lògica que hauria d'estar present. I els indicadors per si sols, si no tenen una funció que els hi doni coherència, és molt complicat, molt, que responguin realment a la realitat. Si no tens res més, mira, mala sort, tens els indicadors. Recordi que, a més, hi ha el gran problema, que a més està molt estudiat i és molt interessant, de la línia de tall. Diu, els que passin per sobre d'1,73, aquests sí. Els que estan per sota d'1,73, aquests no. I diu, bueno, què és això, no? Hi ha estudis divertits, fets del que el tio que estava a 1,72, que ha sigut a la seva vida, i del tio que tenia 1,73, que ha sigut a la seva vida, conjunt de gent. El tema és molt interessant, molt. Els indicadors és un tema complicat i hi ha literatura, jo li recomano, que te la llegeixis. Hi ha literatura sobre com utilitzar els indicadors, de quina manera fer avaluacions a través d'ells. El que no es pot fer és, mireu, us explico, i no sé si el Miranda farà allò de moure la palanca i tancarà
la comunicació. No. Nosaltres tenim 40 indicadors, més de 40, per classificar les universitats. Les dades ens les donen elles, estan supervalidats, estan molt ben pensats, etcètera, etcètera. Val? Llavors, quan tu te'ls mires, per cada indicador hi ha 70-80 universitats, veus que uns tenen una dispersió molt gran i els altres una dispersió molt petita. Oi? Es poden considerar iguals per fer el que fem nosaltres dels quartils? Pots fer afirmacions d'un indicador que resulta que la dispersió entre universitats és pràcticament nul·la, que per tant totes estan iguals o semblants per prendre decisions? És un tema delicat i és un tema, t'asseguro, que val la pena entretenir-te allà alguns caps de setmana treballant sobre el tema dels indicadors. Esperant una nova pregunta, permeta'm que et faci una pregunta pont. A veure, tres de les fundacions segurament més importants d'Espanya que es dediquen a la modelització i a la síntesi del coneixement, una és la teva, la Fundació de Conocimiento y Desarrollo, sí. Una altra és la del Ministeri, el Ministeri sí. de Ciència i Universidades, i una altra és la COTEC, sí. D'acord? N'hi ha més, naturalment. Les tres tenen com a fonts d'informació a l'INE i Eurostat, perquè fer enquestes té un cost segurament molt alt. I coincideixen que a Catalunya la inversió en recerca i desenvolupament és de l'ordre de 3.500 milions d'euros, que és l'1,5%, l'1,52% del PIB en l'exercici 19. Sí. Però hi ha una altra font, que és la Intervenció General de l'Estat, perquè una cosa és un presupuesto i una altra cosa és el post-supuesto, que és la intervenció. I la intervenció diu que l'execució real del 2019 és del 46,8%. Tens alguna... L'execució real dels diners... Intervenció General de l'Estat. Sí, sí, l'execució real dels diners. Sí. De RMSD, eh? Sí. No. Aviam, durant 3 o 4 anys, la Conselleria d'Indústria ens va encomanar al departament que féssim l'índex aquest de l'IMSD en relació a la renta per càpita, a la renta, al GDP de Catalunya. I va ser una operació molt interessant, però molt costosa. Ens vam basar, lògicament, amb el procediment oficial. Llavors, és com se'n deia allò. Tenia un nom, després hi va haver el manual d'Oslo, però abans tenia el nom d'una ciutat italiana. Bueno, doncs ho vam fer exactament com ells ho feien. Això són una enquesta. És una enquesta que fas tu a los sospechosos habituales. I en determinades circumstàncies, si un sospechoso habitual, com era en aquell moment, per exemple, la SEAT, s'havia oblidat de contestar-te, ràpidament els trucaves i deia, escolti, que ens es fons a l'índex, eh? No sembla un sistema molt sòlid, perquè tu preguntes a les empreses a la seva despesa en I+D i les empreses contesten, és a saber qui contesta. Clar, ho acabes sabent i acabes gratant i arribant al final. Per tant, és una xifra que basa la seva credibilitat amb l'homogeneïtat del procediment al llarg dels anys. I tu dius, home, si els diners que es gasta l'Estat, si la xifra que es posa és la del pressupost i en canvi no es té en compte que no s'ha gastat, això és una enganyifa, no? Sí. Està clar. El que hi ha és, el que jo et vull dir és que hi ha una xifra basal que si no és molt fiable, però que està ben feta.
i que aquesta jo crec que és la que acaba sortint amb l'1,2 i l'1,1 i l'1, no sé què, almenys amb la publicació dels components. Entro en el síndrome de l'impostor i confesso la meva ignorància. Però això és tot el que puc dir. Moltes gràcies. Sí. Hi ha alguna pregunta més? Si em deixes preguntar, jo. Per favor. Jo voldria, sí, has comentat que hi havia poques ajudes a les pimes i al principi també a les startups i les spin-offs. Costa molt el procés d'engegar. No pot el sistema ajudar una mica més aquí? O on està la dificultat, la cultura de l'inversor, l'estímul, les polítiques? El tema de les spin-off, com tu saps molt bé, és un tema que hi vaig dedicar molt temps i encara vulguis que no, doncs hi estàs involucrat, eh? Estic involucrat amb això de Barcelona Tech City i etc. Això ha evolucionat de tal manera, amb una evolució qualitativa i quantitativa, que és molt difícil de respondre a la teva pregunta. És a dir, els problemes que tenen les spin-off els podríem llistar. Podríem llistar les solucions raonables. El que no podríem llistar són les iniciatives que estan desplegades en aquest tema i, per tant, dir que això no es fa. Una altra cosa és si la universitat, les universitats en si mateixes, tenen la capacitat que ho estan fent bé la seva feina. Com és molt normal, jo ara no diré si la meva universitat està fent bé la seva feina o no. Puc explicar tots els problemes que se'ns van posar a nosaltres per fer-la bé, això sí, tant pressupostàries com de travetes com de tocar els pebrots. Però em sembla natural. Si estàs en una universitat, formes part de l'entramat del servei i això passa. I passa i no hi ha mala fe, de vegades, algun afany de poder, no sé què, punts de vista diferents. Es pot fer millor, seguríssim. Seguríssim que es pot fer millor. De fet, ja ho hem anat fent perquè hem posat en marxa el sistema dels diners del primer projecte, després de com aquest convertir-lo en un prototipo, aquests diners també hi són, la Generalitat els dona, no? Hem muntat tot el tema de la incubació en els parcs, després això es va desmuntar per problemes que no venen al cas i la gestió del parc pues, té una altra orientació. Jo crec que és molt complicat perquè està la pròpia llibertat del que fa l'empresa, està un moment que és aquella d'això del desierto de la muerte, no sé, que atreveses allà, que no tens clients, però el producte és bo, i però se t'acaba la tresoreria i llavors es ve el seed capital, el capital risc, que et pot ajudar, però tu no veus que sigui una bona idea perquè és la teva empresa amb qui estàs compromès. Bueno, no tinc la resposta, eh? No tinc la resposta. Paco, pots veure que hi ha una pregunta del Jaume Porta, la pots llegir? Sí, el Jaume Porta diu que és molt content de veure'm, que felicito i agraeixo les teves sinceres reflexions, comparteixo la teva visió sobre la necessitat i alhora impossibilitat de la governança de les universitats. No hi veus cap sortida? Gràcies a la Fundació Conocimiento y Desarrollo hem tingut, i que el patronat és un patronat extraordinari, hem tingut la facilitat d'entrevistar-nos a conèixer els directors generals, els ministres, les persones influents a l'administració. I des del 2002, que hem tingut sempre les mateixes respostes. Des del 2002 fins ara s'han fet informes sobre la reforma que tots diuen el mateix.
des del Bricall, el que va fer, va encomanar el Mas Collell amb un grup d'experts, fins al Rolf Tarrac i a d'altres fets pel propi ministeri a l'encàrrec. Tots diuen el mateix. I jo crec que és definitiu un informe que teniu a la web de la nostra fundació. Vam fer un anàlisi comparatiu de l'evolució de la legislació sobre la governança de la universitat de 6 països europeus els darrers 20 anys. I, escolta, és que és d'una obvietat absoluta, tots acaben igual. Comencen diferent, canvien els una de pom, acaben igual. No? I acaben com? Amb un bord sèrio, que el bord escolleix un executiu sèrio. No? I s'acabó. I els drets de la gent que hi ha involucrada i la seva participació, això s'organitza. S'organitza d'acord al focus de la pròpia universitat i, si vols tu, la seva missió. No hi ha grans conflictes en aquestes universitats i tampoc hi ha grans injustícies, i ni petites, només de les que atén a la nostra universitat. Són universitats que fan la seva feina, les unes són millors, les altres són pitjors, decideixen el seu model de negoci, que és molt important, perquè les universitats ara s'estan diferenciant. Ja no existeix un sol model d'universitat, existeixen diversos. Estem fent una classificació d'universitat i no és gens senzill, tornem als indicadors, tot allò. I el model de negoci, si vosaltres vulgueu, el model d'aportació de valor, que és més net, sembla més maco pel cap d'una universitat, el model d'aportació de les universitats comencen a ser molt diferents. No s'assembla el de la Universitat de Burgos al de la Carlos III de Madrid. Però tots coincideixen amb la governança i tots se'n surten, i tots se'n surten millor, i tots són més eficients. I jo penso que no hi ha una raó per mantenir-se en aquest sistema. El nostre actual ministre, vam tenir una reunió amb ell, i al cap de 3 dies o 4, és un home que té al cap la universitat americana i ell creu. I aleshores ens va dir que ell pensa que el temps ens hi portaria a una reforma on ens acostéssim a la universitat americana. Americana, que vol dir l'europea, perquè vull dir, ara agafes les holandeses, agafes les daneses, fins i tot les finlandeses, i totes funcionen igual, les austríques i demés. I jo dubto que a través de reformes del butlletí oficial de l'Estat que intentin arreglar a través de normatives, logrem la reforma. Per ben intencionat que sigui el ministre, allò s'ha d'escriure, i s'ha d'escriure d'una manera en què el ministeri conserva la seva manera de fer. I això és tan senzill com dir, s'ha acabat el broc i l'escoltin al bord i que triïn un senyor. I això endreçar-ho, i que cada universitat hi pugui dir la seva. I això no requereix de grans normatives. En tot cas, requereix d'unes certes normatives en l'interín de preservar situacions personals. S'han de crear unes quantes xarxes. Bueno, això es pot legislar. Però si intentes legislar el govern, collons, vés a veure el Peter Drucker, home, si és tan senzill com això. Escolti, allò, focus, planificar, organitzar, delegar i controlar. Mira si és senzill, no? Doncs, bueno, doncs aquí està. Jo, estimat amic, ja sé el que penses, i ho pensem molt semblant, però jo ho veig molt, molt complicat. Millorarà, segurament millorarà. Potser ens portarà a la millora l'evidència total del fracàs del sistema respecte als altres. Però això és molt complicat, perquè les universitats, amb la seva capacitat de decisió, van millorant coses i van fent coses i es van diferenciant. O sigui, no és un sistema tancat i mort i que els rectors siguin una gent incompetent. Al revés, és un sistema de gent ben intencionada que intenta fer el millor i, per tant, mira, driblant per aquí, driblant per allà,
doncs la universitat se'n va sortint. Això es veu amb les titulacions i les noves titulacions, les titulacions mixtes. Moltes gràcies, Paco, agrair-te la conferència que ens has fet i les respostes, les que saps i les que no saps, però sempre són inspiradores. Doncs moltes gràcies i encantats d'haver-te vist un altre cop i esperem que es vagin produint aquestes millores, no? Amb aquest ànim que ens has donat, no? L'optimisme de la visió davant d'aquesta dificultat. Doncs agrair-te a tu, agrair a tots els que heu estat presents avui i us esperem en el proper Dijous Ciència, d'aquí un mes. Moltes gràcies a tots, Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies.